Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound, proudly presented by Cook. Sí, és com que ens escolti gent en abstracte, ok, que ens escolti gent amb noms i cognoms, sorprèn. La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Bon dia, Rita. Ai, m'he equivocat. Vols que ho tornem a fer? Vale. Paula, però és que estava pensant en una altra cosa, bon dia. Completament diferent. Paula, bon dia. Bon dia, Clàudia. Rita, bona tarda. Bona tarda. Ofèlia, bona nit. Bon dia, bona tarda, bona nit. No ho tallarem, això. Tant se val quan escolteu això, perquè si una cosa fem en aquest programa és respectar la gent que fa riure. No hi ha res més difícil que fer un acudit preparat i que la gent rigui. No hi ha res que faci més santa vergonya que tu tenir alguna cosa pensada que dins del teu cap faci gràcia i dir-ho i que absolutament ningú rigui. I jo això ho dic perquè em passa, jo crec, cada dia de la meva vida. O sigui, literalment soc una tia que riu per dins i a la que ho treu fora... No hi ha públic. Cri. A mi em fas gràcia. Gràcies, Paula. I crec que el millor de tot és la gent que no està tot el dia fotent gràcia. O sigui, hi ha gent que encara no ha obert la boca, que jo ja estic rient. I dius, què té aquesta persona? Això és bullying. No. En el millor sentit de la situació, diguem. Total, que aquí admirem molt la capacitat de fer humor i avui en parlarem amb el nostre convidat. Però abans de començar, farem, com sempre, la recomanació de la pàgina web de la Fundació.cat, la Casa dels Catalanoparlants a internet, que avui és, i no sé si és repetida, perquè... Crec que no. Tenim un Excel. De veritat. Que és bars.cat. No. No? La web de la sala Bars, perquè ara sabrem que el nostre convidat hi té algun tipus de relació pròximament. I amb tot això, comencem. Paula, quina és l'última persona que s'ha stalkejat? Mira, és un dels... O sigui, de tots els homes que volen fer gràcia, o sigui, que realment pensen en fer gràcia, tal, és un dels pocs que realment me'n fa. L'estalquejada a la cara. Marc Serrats, què tal, com estàs? Hola, molt agraït, això, dels pocs homes que et fan gràcia. Dels que voleu fer gràcia, Dels que volem fer gràcia. Sí, és que la línia entre fer gràcia i fer cringe és fina, a vegades. Jo no la tinc gaire controlada, tampoc, eh? On està? On és aquesta línia? Estaves molt seriós mentre la Paula ho deia. És que estava pensant, hòstia, no sé... Perquè, o sigui, per mi hi ha com un clic de... Això em fa gràcia, això no em fa gràcia. Tipus, si et fa gràcia, no hi ha matisos, no? Et fa gràcia. Bé sol, no sabries argumentar per què. M'ajudaria bastant que sabessis argumentar per què, perquè igual aleshores jo treballo aquestes coses, les desenvolupo... O sigui, bueno, t'ho puc dir després, és que ara serà un rotllo. Si no volem rotllos, volem un contingut picadet. Aquí. No, però és que realment, en realitat només t'he vist un cop dalt de l'escenari. Tot el que he vist de tu és com a través de les xarxes socials, però el cop que et vaig veure dalt de l'escenari va ser fa molt de temps, perquè tu vas anar a una mena de micro obert, no sé els termes, però com, no? Micròfon obert, allò que feu com que aneu a provar textos. Sí, micro obert. Sí. I jo hi vaig anar perquè un amic meu hi actuava i tu eres un dels altres que actuaven. I llavors tu vas pujar a l'escenari i jo amb tots els prejudicis del món vaig pensar, vaja flipat, aquest que puja ara. Vas pujar com amb actitud de flipat, vaig pensar, vaja flipat, i em vaig descollonar i vaig pensar, molt bé, o sigui, com un flipat de puta mare. Ai, però quan va ser això? Abans de la pandèmia a la Sonora de Gràcia. A la Sonora de Gràcia? Bueno. Que hi actuava... Bueno, el meu amic era el Xavi Fernández, que hi actuava. Ah, sí? I tu estaves allà. Vale, pues sí, crec que ja me'n recordo quin dia era. Sí. Pues aquell dia jo hi era. I crec que és l'únic dia que t'he vist en directe, crec. Sí. Però la cosa és que de la cosa de ser un flipat, que a mi m'ho va semblar el primer dia que et vaig veure, que després em va encantar i vaig pensar, doncs molt bé, tu ara n'has fet un show que es diu Alta Flipamenta, que es farà a la Barts. Com ho ha lligat, ho has vist? No, jo al principi he entès bars.com.
Com de... de bares. I dic, hòstia, realment, Catalunya té bars.cat. I dic, hòstia, dic, una pàgina web de bar m'agrada que m'identifiqui amb això i no, era el del show aquest que farem el dijous. Clar, què fas? Un show que es diu Alta Flipamenta, tu sol. Sí. Això és fort. Bueno, sí, estic molt nerviós, però és un espectacle unipersonal d'1 hora i queden algunes entrades, compren, i no ho sé, és que estic molt nerviós amb aquest show. No puc articular un discurs sòlid al voltant d'aquest tema. És el primer cop que el fas, aquest show? L'he fet 2 vegades amb 2 passis de prova a la sala Tarantos, però clar, hi havia menys gent, estava tot més controladet, més petitet. La sala Barts és molt totxa. I a més hem preparat el show per adaptar-ho a un teatre més gran, l'hem coreografiat, hem ficat escenografia... Què vol dir que l'heu coreografiat? Que balles? No ballo, vale. però hi ha una sèrie de coses que ja es veurà, si ho voleu veure, com que entres per allà, veniu. surts per aquí o coses així. I des d'on es tira cada bloc, i també hem fet una cosa bastant divertida, crec jo, amb el tema de les intensitats. En funció de la intensitat estic a un lloc o estic a un altre, hi ha tot un tema de llums, s'encén un foc i jo sé que he d'anar allà, s'encén un foc i jo he d'anar a l'altre puesto, i això no ho he fet mai. Quan parles en plural, perquè clar, tu estaràs tu sol dalt de l'escenari, però qui més implica? Tens un equip? Treballes en equip? Bueno, això sí, volia intentar fer la cosa el més professional possible, perquè no tenia temps de girar aquest text molt abans de presentar-lo en format gran. Aleshores vam agafar en Godai Garcia, la Irene Minovas i en Tomàs Fuentes i, vaig llogar una casa rural que tenia una sala grossa i vam estar allà assajant 4 dies i preparant temes d'això, d'escenografia, coreo, acting. En Tomàs m'ajudava a rematar els acudits, en Godai es centrava més en l'acting i la Irene, que és escenògrafa, va preparar una mica el tema. També hi havia la Lorena, que és la meva parella i també és la meva mànager, que mentrestant anava tancant coses de com farem el bolo. Va venir la Bàrbara Martino, noia del Cruïlla, que m'està donant un cop de mà amb el tema de booking i de més, també està vinculada al Festival Inrisus, va venir i, no sé, va ser una cosa molt guai. M'encanta, però llavors tu volies anar amb els teus amics en una casa de colònies i vas decidir fer un show. Et diré una cosa, jo anava cagat perquè deia, aquesta penya, jo me'ls conec, aquesta penya, arribarem el primer dia amb la pretensió de treballar, ens pillarem una llesca com un piano, com un clavicèmbal victorià i no treballarem. I com un puto rellotge. Com un puto rellotge. Llavors entenc que tu amb aquesta gent hi tens prou confiança com per no tenir por a fer el ridícul, no? Sí. Clar, o sigui, vull dir que amb aquesta gent o amb qui sigui que treballis, no? Però perquè el que deia la Clàudia, que si tu a vegades en el teu cap, en su cabeza era espectacular, vols fer un acudit i de sobte no fas gens de gràcia, les persones que tens davant han de ser com, no? Entenc que prou confiança com per dir-te, mira... Com per dir-te, això és una puta basura, no ho facis, no ho tornis a dir en veu alta en la teva vida. També és cert que aquesta gent havia vist el show també és una compilació de diversos blogs, que hi ha molt material nou, però hi ha diversos blogs que jo he anat fent al llarg d'aquests 3 anys i ells ja sabien més o menys al que ens enfrontàvem. Però sí que hi ha aquest punt de que quan tu has tirat el text, aquells dies has tirat el text 2 vegades, 3, evidentment no estan rient tota l'estona. I clar, és una persona sola, amb 3 persones davant, analitzant cada cosa que està passant i no esperes la gràcia. Jo haig de dir que el Godai és un dels monòlegs del soterrani que més gràcia m'ha fet mai a la vida. En Godai hauria de ser el segon home que et fa gràcia. El Godai l'he vist algun cop també i fa molt riure. Increïble. Fa molt riure, sí. Però, ara no vull fer un tom per la vida, però tu quan te n'adones que vols dedicar-te a l'humor i que pots dedicar-te a l'humor? Perquè, clar, de gent que es creu graciosa n'hi ha molta. Anava a dir, querer, no? Clar, o sigui, com... Perquè si jo ara digués, jo no em vull dedicar a l'humor, bueno, noia, doncs molt bé, te'n vas cap a casa perquè no et podràs. No sé, jo és que tampoc sé si vull dedicar-m'hi durant molt temps, vull dir, ara estic fent això i funciona, jo m'he ficat uns topes, jo la temporada vinent, a final de temporada, aquesta no, la següent, decidiré si vull continuar de totes les coses que estic fent, quines vull seguir fent i quines no, perquè crec que s'han d'anar posant fites, perquè si no acabes una miqueta desorientat. Però jo caia un nen pallasso, impertinent, toca pilotes, que el ficaves damunt d'una cadira o damunt de la taula amb 3 anys i ja imitava no sé què, feia no sé quant, això m'han explicat, jo tampoc me'n recordo gaire. Però jo vaig fer, el primer monòleg el vaig fer a les colònies de 6è de primària. Vaig copiar del llibre del Club de la Comèdia, que ara m'hi cagaries a sobre, però vaig copiar un monòleg d'allà, li vaig afegir 4 coses i el vaig fer a una nit que fèiem
Pues aquelles nits de les colònies Sí, que feies sí. com variedades i després discoteca, saps? Sí. Aquestes nits rares de Nosaltres les fèiem colònies. coreos de l'oreja de Anava a Van dir, Gogh. exacte. Clar. Hi havia el Era ball de això. les Macedònia i Clar. llavors hi havia el noi que estava fent un monòleg que jo no estava escoltant. Clar, era un espai on Clarament era el cadascú graciós de classe. buscava el seu territori Sí, i jo era en sí, plan, sí. tot el que és territori discoteca no el podem dominar, tot el que és territori ball tampoc, per tant jo tinc aquesta parcel·la per lluir-me una mica. No funcionava, però feia gràcia. Ah, però a la gent li va agradar llavors. A la gent li agradava, Ah, a la molt gent bé. després aleshores em deia Marc, fes un monòleg, i a classe era com la profe no venia, sortia allà, feia el burro, a mi que m'agradava moltíssim cridar l'atenció. Ah, t'han rigut les gràcies sempre, clar. Entrava en el rol aquest, aleshores entrava en una espècie de rol raro de pallasso, molt tòxic, també per mi, saps? Era com una cosa molt rara. I llavors, el primer monòleg per això que vaig fer en un bar i de forma que vaig cobrar va ser amb 19 anys, al bar Jaleo, que està allà al MACBA. I ja està, i doncs vaig començar a anar a l'Open del Mediterráneo a fer monòlegs en castellà i vaig plegar perquè era tot, diguéssim, eren tots senyors divorciats i cocainòmens parlant de a vosotros no passa i no sé què, i a mi no m'anava bé tampoc aquell ambient d'emborratxar-me molt fort cada dilluns, gratis, i vaig parar 5 anys i el 2018 vaig tornar. Però tu eres guionista o m'ho estic inventant? Tu has Encara ho soc. guionista? Bueno, sí, soc guionista. El que passa és que a mi m'agrada molt la ficció, però encara no m'he pogut dedicar plenament. Vam fer una websèrie, però això és que tampoc compta. Però, i llavors, la cosa és que tu, quan fas un monòleg posant un micro obert al Mediterrani o a la Sonora de Gràcia o fins i tot amb el soterrani, que sou uns quants, és com que no sents que estàs com més arrasarat i que tens com la xarxa dels altres que d'alguna manera vas acompanyat. En canvi, ara, a la sala de bars estaràs tu sol. No et vull posar por al cos, però és que jo estaria cagada. Ja la tinc tota. No pots posar més en una tassa que ja està molt plena. Sí, vaig cagadíssim. Per sort ho hem assajat molt. Per sort hem fet tota aquesta feina de treballar-ho professionalment com qui treballa de qualsevol altra cosa i ha de presentar alguna cosa i ha de sortir bé. Vull dir, no per ser una cosa de comèdia es pot fer de forma maldestra. Yeah. Ho hem treballat molt, molt seriosament, doncs això, com si fos un concert, com si fóssim un grup de música, i tinc la certesa de tenir-ho lo suficientment preparat com perquè tots aquests nervis siguin una cosa normal i jo saber que sortiré allà, m'encomanaré druídicament a qui sigui i a lo que surti. I tu tens controlat, perdó, última pregunta, ja callo. Digues. Última pregunta. Però tu tens controlat com els moments exactes on la gent ha de riure i tens com una mena d'expectativa respecte al públic? Perquè, per exemple, el tricicle, que ja sé que no té res a veure tal, però deien una cosa sempre que deien que quan ells feien els seus espectacles al Japó, que és una altra cultura tal, la gent reia en moments totalment diferents del que reien a Catalunya. I tipus... Jo vaig veure això i vaig pensar, no m'ho crec. És mentida. Bueno, si ho diu... Paco Mir. Escolta, Paco Mir, te lo estás inventando, Paco Mir. Invent. Però, bueno... no, jo tinc el passi VIP del soterrani i els he vist diverses vegades. I ja la gent riu diferent en diferents moments i en diferents intensitats, a vegades que es repeteixen segments. Sí, però que vagin a fer el soterrani al Japó. Clar. Ja veuran. No, jo el que et volia preguntar és si tu tens expectatives respecte al públic, si esperes alguna cosa del públic o no. Jo del públic espero que estigui rient tota l'estona, aplaudint molt fort, cridant, i que quan jo acabi hi hagi com l'escena final del Perfume i que tothom comenci a follar molt fort entre ells. I jo no vull follar amb ningú. Jo em vull quedar allà com coreografiant i fent una cosa. L'expectativa és aquesta. Tot el que no sigui això és merda. S'ha de Per mi. decepcionar. No, tinc expectatives sobre el propi text i sobre mi mateix i sé... Jo et podria dir, sí, crec que sé quins són els moments que fan gràcia o els moments en què la gent ha d'aplaudir, que també és una miqueta trampós, perquè tu fas... I la gent ja és com, codi, vale, aplauso. Clar. Però després la gent et sorprèn i riu en llocs que pues, tu potser pensaves que no feien tanta gràcia. Això en realitat és el que mola també, perquè aquestes coses que potser trauries, te les quedes perquè dius, no sé què té això, però està connectant amb la penya. Ha de ser maco com el moment en què sabeu la típica persona que no saps per què però riu. O sigui, com tens tot un públic i hi ha una persona que fa una riallada, no? Com de sobte, i li dius, gràcies. És que a mi em va passar, quan fèiem el Gent de Merda en directe, que com hi havia un moment super random en què una noia va riure, out of context, i vaig pensar, gràcies, m'acabes de donar com moltíssima energia, saps? Perquè com tothom en silenci, tothom rient en els moments en què hi ha el punt àlgid, no? És un moment privat amb la persona. Sí. en plan, És una és una connexió personal. Això, de fet, hi ha un bloquet que jo parlo no a l'espectacle, en un altre text que tinc, que parlo d'un casament que vaig anar i vaig estar plorant moltíssim, però en un moment determinat em vaig adonar que jo no estava plorant de l'emoció del casament, sinó que plorava de l'emoció que em feia
veure'm a mi mateix plorar amb tots els meus bloquejos, que era puto ego, al final, ¿vale? I això, quan faig aquest text, la majoria de gent no connecta amb aquest sentiment egòlatre i autorevisionista, però hi ha com 3 persones que són igual de persones de merda que jo, que fan i penso, germans, d'aquí fins a la mort. Sé el que esteu sentint en aquests moments, no? Escolta, passem a la secció següent, on et presentarem una amiga nostra que es diu Filomena. Molt bé. Remena, Filomena. Remena, nena. Vale, doncs jo et presento la Filomena, que és una amiga nostra que remena temes. Llavors, aquesta setmana, la Filomena el que vol és remenar un sentiment, que és el sentiment de la ràbia. Perquè jo et vaig preguntar a tu que et feia riure per un reportatge que vam fer pel Time Out, on vam preguntar a diferents còmics de Barcelona que els hi feia riure. El recomano molt, fa molta gràcia. Hi ha un moment on la Ulla Sherman va explicar que a ella li fa molta gràcia l'adjectiu fatal, i llavors va ficar exemples, i a mi, bueno, com aquest detallet em va fer molt riure, perquè vaig pensar, no sé com funciona l'humor, realment el cervell humà és fascinant. I tu em vas dir que no rius mai, que ets una persona molt seriosa i que a la vida hi ha molt poques coses que et facin gràcia, i després em vas dir que els teus monòlegs sorgeixen de coses que tu realment no et fan gràcia, sinó que et fan ràbia, i que després tu el que fas és transformar com la ràbia en humor, perquè és la teva estratègia. Això és el que em vas dir, Sí, sí. Ara m'estàs mirant en plan que m'ho No, estic estic... Bueno, és que tinc una mica de traumita perquè el programa passat em van dir que m'estava inventant coses i ara... De moment no t'has inventat M'ha res. vingut l'estrès posttraumàtic, no passa res. Bueno, tu vas dir que és la teva estratègia per processar la ràbia que tens. I jo vaig pensar que estupendo, perquè no hi ha cap sentiment que s'enquisti més que la ràbia i que tingui conseqüències tan horribles com la ràbia. Llavors, si et sembla, parlem de la ràbia. Molt bé. I jo vull preguntar-te, tu quants cops al dia sents ràbia? Sents molta ràbia o és en moments circumstancials? Preocupantment molta estona. És a dir, sóc una persona que... és que això és... És a dir, soc molt agressiu, tinc molta agressivitat interna, crec que sóc lo suficientment madur com per no exterioritzar-la en plan garrulo, te rompo el pla dur, ¿vale? O no tan garrulo, també. Però hi ha molta ràbia, hi ha molta violència interior. Vull dir, jo no sé, mires a la gent al metro, et fa fàstic al carrer, doncs veus unes motos de pitufos, et fa fàstic, penses en el Marcel Vivet i veus els pitufos i et fa fàstic. I jo una vegada un col·lega que es diu Xema em va dir crec que va molt bé que siguis català i estiguis fent stand-up perquè si no estaries muntant un comando terrorista. I crec que és una bona manera d'explicar-ho, és a dir, també... Si creus que és la teva alternativa de les noves masculinitats, fer humor per no pagar? Hòstia, no ho serà havia apuntat, serà molt lletja la resposta que donaré. No, evidentment, crec que tindria altres vies d'escapament que em portarien a no pagar, perquè l'humor... Era l'única resposta correcta en aquesta. I l'he encertat, Sí, quan deixi de fer stand-up, preocupeu-vos. Que ràpid el noi, com l'ha encertat d'entrar. No, tinc altres vies com per, diguéssim, canalitzar tota aquesta agressivitat, però l'humor, sens dubte, és una. I, no sé, i l'altra és, pues... estimar el meu entorn, els meus amics i amigues, la meva família, la meva parella. Nosaltres, l'altre dia, jo parlava d'un sentiment amb elles que a mi em genera molta ràbia. Jo tinc brots així també de ràbia, d'ira no controlada. A vegades hi ha coses que m'agafen i em fan molta ràbia, no sé d'on venen, per això em vaig connectar molt amb el que em vas dir. I parlàvem de portar una bossa i anar molt carregada. Llavors, a mi això em destrossa el cervell. O sigui, em fa molta ràbia. Si jo vaig una mica més carregada del que m'agradaria anar, tipus, porto el portàtil a la bossa, un tàper brut, Hi ha com una furor intern. Em comença a regirar la panxa. El dia que al col·le tenies educació física i plàstica i havies de portar la carpeta grossa i la bossa d'educació física i la motxilla i llavors em donava cops a la cadera, com això em genera molta ràbia. Llavors... La Rita de petita com molt enfadada pel carrer. No, un cop una amiga meva em va dir no vull venir amb tu perquè vas molt carregada i llavors estaràs tot el camí dient joder, i diràs joder moltes vegades. Quin és el teu equivalent, o sigui, el teu equivalent a la meva bossa d'anar carregadíssima que odio la vida? L'equivalent és la ràbia que em fa la gent que li fa ràbia anar molt carregada, saps? De cop i volta el meu equivalent és la ràbia que em fa una persona que diu joder, el meu problema ara mateix és que porto més pes del que... No, a mi em fa... connecto amb el que tu dius. A mi em fa anar amb paraigües. Anar amb paraigües... Pots enriure's de mi, si vols. No falta que em donis com un altre. No pretenc ser aquí cap pilar intel·lectual de res. Jo també anar amb paraigües, vull matar algú amb aquell paraigües. De fet, el faig anar com així una miqueta, saps? Com l'agafo com fort i tal. No passa res, estem rebentats de lo nostre, no passa res, acceptem-ho i endavant. Connecto amb això, sí. Llavors,
també la ràbia tu creus que és un sentiment productiu? És a dir, tu el transformes en humor perquè no tens alternativa, el transformes en humor perquè dius, bueno, vaig a capitalitzar una mica en això? Això hi ha una frase de la pel·lícula, bueno, que està filming ara, Terminator 3, on Terminator li diu al Connor, li diu, la ràbia és més productiva que la desesperació. Aleshores, jo crec que... En aquest programa s'acaba de citar Terminator, eh? No, clar, vull dir... Mira, a vegades la Susan Sontag, a vegades Terminator. Jack Kerouac menja amb l'ojete, Terminator 3, tio. De què collons estem parlant? I diu, la ràbia és més productiva que la desesperació. I té tota la raó del món. Mira, si Catalunya tingués una mica més de ràbia i una miqueta menys de no sé què i a rasgar-se les vestidures, més coses es farien, tio. Més punky, més suor, més empentes, més rebentar-se una miqueta, que són 4 dies, això. I tu creus que fas humor polític? Perquè si parles de les coses que et fan ràbia i llavors, evidentment, no només et fa ràbia com portar paraigües o aquestes coses així, llavors també estàs parlant sempre de coses que sobrepassen una mica l'esfera així més quotidiana i que toquen temes seriosos. Sí, a vegades em faig una mica de mandra perquè penso com, Marc, no pots venir aquí un dia a parlar amb els xavals d'una cosa més de banc i pipes i has de venir sempre amb coses supertotxes, però al final és el que em surt, vull dir, hi ha com una pulsió rara de les coses que hi ha, i no tan política, és com, la política la menciono, però més són coses d'actituds generacionals, de coses que veig, i jo el que faig és, agafo una pàgina en blanc, escric com un boig a lo loco 4 pàgines de text que no van lloc, i a partir de lo que he escrit buido i vaig trobant una miqueta el monòleg o el bloc allà dintre. Però al principi és una vomitada, és diarrea mental. Et surt, això, no, anaves a dir això, et surt en plan vomitada, hi ha alguna cosa que et fa fer el clic i dius, necessito ara mateix tenir alguna cosa a prop per escriure, tu pots guardar, tu pots... Sí, m'envio notes de veu a mi mateix, o escric al bloc de notes. I després de tu enfadat. M'escolto a mi enfadat o mamat, vale? I algunes que es descarten de rotllo, aquí anaves molt del revés, o això no t'estic entenent, Marc, de la setmana passada, no connecto amb això. Però sí, que hi ha moments d'impulsos, coses que et generen i ho has d'escriure, aleshores, potser després no tens aquest sentiment tan a flor de pell, no tens, i l'has d'anar a buscar, baixes una mica, fas una mica de ràpel, el reculls i dius, vale, ja me'n recordo, i fas la vomitada. Última pregunta. Quan tu fas acudits sobre les coses que et fan ràbia, aconsegueixes que desaparegui el sentiment de la ràbia o igualment estàs allà com amb la ràbia dintre, encardat per sempre? O l'has multiplicat. Exacte, o la multipliques o busques, jo què sé, que els altres la sentin o busques que els altres no... Saps què vull dir? Sí, a mi és a dir, jo el que espero dels altres és que riguin i que em facin sentir important, perquè en el fons el que ja s'hi barreja aquí el fet de ser un vanitós i un egòlatre. Però jo a la ràbia hi ha un moment, al moment de fer el blog, al moment de fer el monòleg, hi ha una catarsi, és com si s'estigués combustionant aquella ràbia, als minuts o les hores de després, o potser 2 dies després, estic com més tranquil·let i de seguida ja tornes a generar-ne de nova, perquè al final hi ha moltes coses per cagar-se en la puta ara mateix. Sempre n'hi ha hagut, tampoc és que ara ens fiquem, hi ha molt aquest discurs de dir és que estem en un moment... Bueno, no passa res. Sempre estem en la merda, no? Sempre és el pitjor moment de la història de la humanitat. Igual és que som tots una mica ploramiques, igual és que get your shit together i tira, ja, que vingui el que hagi de venir. Mira, get your shit together. Passem a la secció Decisions de merda. Decisions de merda. Val, jo volia aprofitar que et tinc aquí per aprendre una mica, perquè hi ha un tema que m'obsessiona últimament, que és la comunicació no escrita, perquè jo estic tenint una mena de crisi, aquestes noies em fan l'ús de gas i l'ús de gas en positiu és tòxic igualment. Per què? Ai, que és tonta. Bueno, l'ús de gas en positiu, diu. L'ús de gaslighting en positiu és dir que... Sí. És negatiu. O sigui, no li donem suport i diu... Sí. Va, continua. Vale, perquè jo... Estem out. Jo he observat el món, vale? Jo estic fent un podcast, però a vegades no em sento del tot còmode parlant en veu alta. A mi m'agrada més parlar en escrit tancada a casa meva. I el que he notat és que hi ha gent o que té xàxera, en plan, que parla d'una manera desimbolta i és divertida, o gent que és sèria, llavors quan parla penses, ok, no fan gràcia però diuen coses importants. Jo ni tinc xàxera ni se'm percep com a sèria. Llavors, soc tonta passing i ho estic passant bastant malament últimament i vull millorar la meva manera de fer el discurs. Llavors, jo t'he vist als teus shows, veig que ets
una persona força expressiva a dalt de l'escenari. A dalt de l'escenari. Sí, però això és el que m'importa. D'acord, vale. La Ofe només vol performar. Anem a treballar la performativitat, anem a treballar de cara a La la resta, galeria. jo estic molt contenta amb com soc, però vull quedar bé quan me desconteixen. Jo vull que la gent pensi, quina tia més divertida, intel·ligent i genial. D'acord. Ja ho Vale. pensen, però Nosaltres ho bueno. pensem. No, i la gent també ho Gaslighting en pensa. positiu, em sap greu. Vale, i com que al principi has parlat de que el show que portes ara, que l'esteu preparant molt i assajant, i jo crec que potser hi ha gent que no concep que una cosa com la comèdia, que estem acostumats a pensar com això, com el graciós de la classe, tingui tanta feina i preparació darrere. Tu, el que és la forma del discurs, també t'ho prepares? La forma o el discurs? Quina de les dues coses, No, Ofèlia? la forma del discurs. La forma del discurs. Clar, o sigui, tu tens el contingut i llavors, a veure, jo quan tocava el cello, doncs em donen la partitura, les notes són les que són, però Sí. tu, com ho facis d'una manera expressiu o d'una altra, Sí. si tu fas un crit en un punt del monòleg o el fas en un altre, hi ha resultats diferents. Tu això t'ho Totalment. prepares, tu dius... Jo això, quan ho estic escrivint, jo com que ja he escrit bastant, ja em conec i ja sé, en funció del tipus d'escriptura, quin to estic portant, però després pujo i a mesura d'anar-ho fent moltes vegades canvia. Inclús hi ha vegades que estic desconnectat de mi mateix o que no estic pensant en el que he d'estar pensant i crido molt o em converteixo en una caricatura de mi mateix. Però en general és com, no sé, si tu estàs allà, com si tu toques el cello, és estar connectat amb el que estàs fent i en cada moment surt una mica diferent. O sigui, és més la reacció del públic. Tu canvies segons veus com... No sé si està en la reacció del públic o mogudes que tu tinguis dins de l'energia que tu portis aquell O sigui, tu dia. estàs allà com sentint el text. A saco. Perquè tu el text, com et prepares? O sigui, és que abans hem parlat unes coses a la prèvia que em sembla molt interessant, ja l'estic intentant treure. O sigui, tu el text realment puges a l'escenari i tot de memòria el vomites, tal qual com abans has dit. Igual que el feies a la nota de veu. Jo me'l sé, jo ho he escrit tal qual ho vull fer i m'ho aprenc de punyeteríssima memòria i el faig exactament igual de text. I a vegades se m'acudeixen acudits sobre l'escenari, els tiro i si m'agraden me'n recordo i me'ls apunto. El que és l'acting, jo ho he passat a casa meva unes quantes vegades com un xalat al menjador i cridant i no sé què, i sé més o menys quines inflexions i per on va, però fins que no estic allà dalt no ho acabo de veure. Però sí, m'ho aprenc fil per randa, que això no és un sistema una mica bastant diferent a com ho fa la gent que té més ofici d'estàndard. Perquè la gent que té més ofici, què seria com la norma, pels que no saben... Bueno, en Magí, la Charlie, és gent que treballa per blogs, que aquests blogs pues, els tenen més o menys escrits, més o menys desenvolupats, o no tenen la necessitat de dur-los a sobre amb el paper tota l'estona per anar-s'ho memoritzant fins a l'últim moment, i com que ja saben exactament què volen dir, perquè el blog també és més curt, o l'han fet moltes més vegades que jo, perquè també renovo material de forma bastant obsessiva, pugen, fan allò, si veuen la resposta s'ho graven, veuen la resposta del públic, s'ho escolten després, conserven una cosa, en treuen una altra i també són capaços de, si tenen un quart d'hora o tenen 10 minuts i tenen 4 blocs de 4 a 5 minuts, pues, anar-los reendreçant en funció de com està el públic allà. O de tenir material seu i dir, hòstia, ser lo suficientment ràpids per dir, ara entraria superbé aquell bloc que tinc jo sobre no sé quina història, i el foten. Això per mi és impensable, impensable. Això sona a tortura. I no seré capaç de fer-ho mai. Matemàtiques. Sí, jo això no seré capaç de fer-ho mai perquè no he treballat amb els mateixos sistemes. Vull dir, jo tinc la meva forma de fer les coses i a mi em va bé. També és que a mi em vagi bé, vull dir, perquè si em diguessis estic fent això i m'estic menjant una merda, doncs potser hauria de canviar el sistema, però no me l'estic menjant. Aleshores, però bueno. Sí, sí. A Nanette, la Hannah Gadsby, deia una cosa que era com que la comèdia era tensió-distensió i que era saber trobar com una mena de tempo, com si fos música. Sí. Tu Comparteixo 100%. Hi ha coses que jo dic que sobre el paper no fan ni puta gràcia, perquè no tenen ramat, perquè no fan gràcia, però és amb els canvis de velocitat, amb aixecar, aguantar l'expectativa de lo que diré, no sé què, que és on la gràcia està allà, està en el delivery, que se li diu, que jo ho vaig aprendre fa poc, en el delivery del text. I això a mi m'ha donat riures molt guais, perquè hi ha dies que ho tires diferent i fa una gràcia determinada, hi ha dies que potser et pares abans de fer el remat, hi ha gent que ja s'ho sap, ja està rient de fondo, ho dius, riu la gent nova i crea una cosa diferent i guai. hi ha com un punt de teatrero, o com tu prens com si fossis teatre. En com ho faig jo, sí. És a dir, no és teatre... Bueno, el text és meu, jo ho sento molt més, vull dir, no estic interpretant coses de tercers, per tant, tota l'energia que em susciti aquell text és meva, no l'he hagut d'anar a buscar en base a la feina d'un altre, però sí que hi ha teatre.
Vull dir, sí que tots els espavientos i tot el crit una miqueta també és per aixecar la gent i, bueno, el que deia abans amb la Rita, intentar fer-los partíceps també d'aquesta ràbia meva, d'aquesta frustració, d'aquestes coses. Clar, és que ara no sé si els que ens estan escoltant com tindran molt al cap les teves performances en directe, però clar, o sigui, tu literalment quan parles abans de coreografiar els moviments a l'escenari és que tu vas d'un punt a l'altre, agafes el micro, et mous no sé què i crides. Sí, crida. perquè si no em sento despullat jo allà. Això que fan molts, que es planten allà com un... Anava a dir com un cagarro, però gent que admiro, saps? No, els admiro molt, no hauria de dir cagarro. Hi ha gent que es planta com una ombrella. Allà, una ombrella, hòsties, allà al mig. Això em sembla una valentia de l'hòstia, és a dir, apostar-ho tot al text. Vull dir, em sembla de persona molt valenta i, a més sense tenir-lo memoritzat. Vull dir, senzillament això, el Josep Català es fot allà, pum, amb el micròfon aquí mig apoyat al pit i pam, pam, pam. Això és ser molt valent. Jo al final, com que sóc molt insegur també, intento revestir tota aquesta inseguretat que tinc en el meu material amb acting i amb fer-ho gran, i anar amunt i avall, i si pogués disparar petardos pel cul, dispararia petardos pel cul. Hi ha una cosa que a mi em fa molta gràcia als teus monòlegs, que és que tu ens pilles com al principi, com amb un concepte, i és com que no ens donem compte i ens vas estirant i al final de tot el treus com per una altra banda. És com si ens manipulessis, no sé com explicar-ho. No, és manipulació absoluta. És manipulació absoluta. Això ho parlàvem amb el Manel Vidal i un dia va sortir el concepte d'extorsió. Aleshores, com que em va agradar molt que amb en Manel parléssim de que jo extorsiono el públic, ara cada vegada estic intentant extorsionar-lo més i que em compri coses que em compraria menys si estiguéssim tenint una conversa normal. I això, és increïble. És increïble. Quan aconsegueixes que tot de jovent, d'Arran i Copero i no sé què, acabi cridant Another Victory for Jesus, només perquè s'han deixat emportar per una espècie de cosa que ha sortit de tu, dius, és increïble aquesta penya. Però és una victòria en silenci teva, no, llavors? Perquè la gent no se n'acaba donant, o sí? No sé si se n'acaben adonant o no, però jo sí que me n'he donat i me'n vaig a casa amb un pecho palomo increïble dient, buah, xaval, el que heu aplaudit avui. O sigui, per acabar la secció, resum, jo el que hauria de fer és moure'm molt i pensar sempre quan m'he de moure, coreografiar, fotre crits de tant en tant i si em fan gaslighting, jo manipular també. Tu el que hauries de fer, si vols fer coses a nivell de parlar o el que sigui, anar per la vida com si estiguessis posseïda, vale? I no et preocupis que la gent, si veuen algú que es pensen que, ui, cuidado aquesta persona, no et preocupis que la gent ja entrarà en el teu rotllo. S'ha d'extorsionar la penya quan estàs interpretant. Vull dir, la gent s'ha de sentir com aquesta persona és capaç ara mateix de tirar-me un tamboret al cap perquè està tan anada que me'l pot tirar. Tu saps que no el tiraràs? O potser sí, algun dia. No ho descartis, però jo crec que és la... No sé, a mi m'ha funcionat que t'hi cagues, això. I llavors diuen, Dida Alcaraz va tirar-li un tamboret al cap a una persona una vegada. Però no li va... Diguéssim que per ell va ser un drama. Després, tota aquesta situació, ara ens en riem, però... M'ha semblat com una gran conversa. O sigui, realment crec que podria estar-me mirant així a l'Ofèlia i al Marc Serrats. O que sigues agressiva. Jo crec que la solució és que siguis més agressiva. Agressivitat a saco. Però per què ha de ser agressiva si no li surt? És que això és una merda. No, sigues el que et surti. És veritat. Bueno, això era un gag, no era perquè em féssiu una sessió de coaching aquí. No, estic veient com, bueno, Ofèlia, tot sortirà bé, tia, de veritat, en sèrio. Aquesta tia ens manipula totalment, realment. És la conclusió del programa del Marc Serrats. Marc, ja està, s'ha acabat. Ja ha passat mitja hora? Sí. Molt bé, Mira, 33 minuts amb 11 segons. 12, 13. Hòstia. Què t'ha semblat? Ara m'ha donat bajona. No, m'ha agradat molt, ha estat molt bé. Doncs gràcies. Per què estàs fent això? Per què li has preguntat què li ha semblat? Bueno, perquè, mira, el veig simpàtic, el veig aquí. No ho fa mai, No ho fa mai. No? Ningú li pregunta A ningú li pregunta mai què t'ha semblat. Mai li ha demanat l'opinió a un convidat, fins i tot algun cop ha dit com, bueno, ens ha quedat un programa una mica avorrit, no? Bueno, tornem la setmana que ve. Que vagi molt bé. És molt important que hi hagi un altre home blanc cis-hetero opinant sobre la feina de quatre faves. És molt important que passi això ara. Molt bé, gràcies per venir, no et faré cap més pregunta. Boas noites. Gent de merda. Aquestes que sonen són la Rombo. Nosaltres som la Paula Carreras, la Rita Roig, l'Ofèlia Carbonell i la Clàudia Rius i som gent de merda gràcies a la inestimable ajuda del David Camilleri, l'Andrei Ignat, el Joan Martínez i el Nacho Medina, que fan que tot soni i es vegi bé, la Clàudia Torrents, que ens ha fet aquest logo tan guai, i el David Caravent, la veu més sexy a Catalunya. La setmana que ve més. Adéu, noies. Adéu.